1649, a un turó agrest, va aparèixer el grup dels Diggers fent sentir el clam de la gent contra terratinents i les seves lleis. Eren desposseïts reclamant allò que és seu. En so de pau venim a llaurar i sembrar, a treballar la terra comunal per fer-hi créixer el gra. La terra és... Estem al Parc de Can Molà, a Mollet del Vallès, amb el David Algarra. Hola, David. Què tal, Alicia? Estem aquí perquè parlarem del llibre que ha escrit el David, El Comú Català, la història dels que no surten a la història. Vull explicar primer que és la primera entrevista que faig en català, que és la meva llengua, que habitualment no utilitzo perquè considero que el castellà és més útil a l'hora de divulgar. Però en aquest cas, ja que la història que ha escrit el David parla de la nostra terra, he pensat que era una ocasió especialment interessant, doncs, per utilitzar-la, tot i que després tindré la feina, doncs, d'haver-ho de subtitular, però he pensat que valia la pena. David, abans de començar a parlar del teu llibre, explica'ns una mica per què has triat tu específicament aquest lloc emblemàtic per parlar d'aquest tema. Molt bé. A veure, sempre quan, bueno, el poc que sap de les assemblees de veïns, quan es parla de la Edat Mitjana, i per exemple, com diu el Fèlix Rodrigo Mora, en els seus llibres, per exemple, Naturaleza, Ruralidad y Civilización, parla sobretot del lloc de trobada a les esglésies, als patis del castells o a masos, etc. No? Però no es parla massa dels llocs de trobada com sota els arbres o a prop dels arbres, no? I de fet, com surt, per exemple, hi ha un llibre de l'Ignacio Abella que es diu Árboles de Junta y Concejo, ¿vale? Uh-huh. I parla d'això, parla sobretot de tot el que feia la gent als arbres, no només reunions, més coses, no? Festes i tal. I m'hi parla també de Catalunya i de que la gent es trobava als arbres també, sota els arbres, per fer reunions d'aquestes, assemblees, per parlar del que tenien en comú, no? I bueno, aquest lloc, al parc de Can Molà, hi ha un... Bueno, per a mi ja s'ha dient parlar d'això i trobar-nos aquí, perquè, bueno, una de les coses que explico al llibre de reunions que es feien sota arbres és precisament a Mollet, bueno, quan es reunia el comú de Mollet, de Parets i de Gallecs, vale? Dels tres pobles reunien aquí en uns arbres, en uns roures que estaven al costat de la masia de Can Ros. Uh-huh. Vale? I aquests, bueno, aquests arbres ja no existeixen, vale? Aquí que s'ha plantat en commemoració d'aquests arbres, no? Sí, el 1993, el mil·lenari de la primera vegada que surt, la primera menció de Mollet a un document de fa mil anys, vale? Van decidir plantar aquest arbre, és el roure del mil·lenari que es diu aquí al Parc de Can Molà, i de fet, en ocasions especials, el plenari de l'Ajuntament es fa aquí. Vale, és una cosa molt curiosa, suposo que ho fan també per commemorar, pues, que en un roure es reunia el comú, no? En l'assemblea dels veïns. Perfecte, David. Ara fa, a l'octubre del 2016, ha fet un any que vas publicar aquest llibre, és a dir, que fa justet un any, però en canvi portes ja 27 presentacions del llibre fetes, és a dir, és quasi 3 o 4 per mes. Com és possible que hagis fet tantes presentacions? On te vas a fer-les? Qui està tan interessat en aquest tema? Jo també no m'ho explico. És una sorpresa per mi. Ha superat les meves expectatives. No, no pensava que fos una cosa que... De fet, el llibre, tot el treball és d'autoedició, pràcticament. Sí que porta el segell d'una editorial, de Potlatch, però tot el treball de difusió i tal, no, bueno, s'ha fet d'una manera molt,
bueno, molt rudimentària, diguéssim, no? Sense una editorial gran darrere que fessi una divulgació, una difusió forta, i tot s'ha fet del boca a orella, o sigui, no hi ha, i també des de les xarxes socials, des de blogs, internet, etc. No? Però ho ha fet la gent, i llavors jo no vaig buscant llocs per fer presentacions, sinó que m'arriben correus o trucades i tal per fer una presentació aquí i allà, i de fet, bueno, porto 27 i em queden unes quantes per acabar l'any, i suposo que acabaran unes 36 i seran 3 presentacions per mes, o sigui, quasi una per setmana. Però tot això ho fas altruistament, no ho fas per guanyar diners amb el llibre? De fet, bueno, al principi del llibre ja poso que si hi ha beneficis, que és per continuar l'estudi i la divulgació d'aquesta història, de la història dels de baix, de la història popular dels catalans, no? I que, bueno, de fet jo no cobro res per les presentacions, totes les despeses de benzina, bueno, del que fos, de transport i tal, m'ho pago jo, no, i no moltes vegades m'han dit de pagar-me quan, no sé, una presentació i tal, i ja dic que no la volia, perquè no ho faig per treure beneficis, ni lucre, ni res, o sigui, i no, és una cosa que crec que he de fer perquè s'ha de conèixer la història nostra, que és també la història des de baix, diguéssim, i ja està, però no ho faig per treure diners. De fet, fa uns quants dies vaig gravar la teva presentació al poble d'Arbúcies, i bueno, qui vulgui ampliar la informació amb el que avui estem parlant aquí, doncs podrà veure el vídeo de la seva presentació a Arbúcies amb un PowerPoint i ben explicat amb detall exactament el contingut del llibre. Avui només farem una miqueta de presentació del que es parla. Comencem pel principi. Tu ets informàtic. Sí. Aleshores, com se li acudeix a un informàtic un dia, que a més no havia escrit mai cap llibre, que a més tampoc eres catalanoparlant, tot i ser català no eres catalanoparlant, com se li acut a un informàtic escriure un llibre en català i parlant sobre la història dels que no surten a la història? Explica'ns una mica com es gesta això. Doncs és que jo no volia fer un llibre. I al principi, bueno, vaig començar a saber, sobretot a partir del tema de la crisi del 15M i tal, vaig començar a ficar-me el tema assembleari, a saber una mica a nivell històric que representava això de l'assemblea, i després vaig conèixer que les assemblees feien per parlar del comú, dels béns comunals, que no sabien ni el que eren, tampoc els béns comunals, i a través d'autors com el Fèlix, per exemple, i altres, doncs vaig conèixer que a altres llocs de la península doncs es parla, des de l'edat mitjana, doncs hi havia assemblees de veïns per tractar sobre els béns comunals i sobre tota la vida comunitària que hi havia, no? I vaig començar a investigar sobre això, i de Catalunya no sabia res, no sabia si es feien assemblees, si hi havia béns comunals, de tot això no sabia res, o sigui, sabia a través d'altres llibres, sabia d'altres llocs, però d'aquí no. I llavors vaig començar a investigar, però sense cap idea de fer un llibre, només volia... A títol personal, diguéssim. A títol personal, i per, com a molt, fer un petit document per fer un article en el meu blog, o tal, no? Però no fer un llibre, no tenia... Bueno, el que passa és que vaig trobar tantíssima informació a nivell acadèmic, sobretot, que al final, de tant que tenia ja acumulat, vaig decidir fer el llibre, però al principi no ho tenia clar. Això. I quines són les fonts documentals? És a dir, has anat a biblioteques, has anat a arxius, has anat a ajuntaments? On es troba aquesta informació? Sobretot és de tesis doctorals i de llibres acadèmics que es poden trobar a biblioteques, també a moltes llibreries de llibres antics o de segona mà, molts llibres que estan descatalogats, i també per la xarxa interbibliotecària, que m'enviessin llibres, i també he comprat molts llibres. O sigui, bueno, tinc una biblioteca bastant extensa de llibres sobre això. Vale, ara sí que m'agradaria que expliquessis exactament què s'explica el llibre. Qui són aquests que no surten a la història? Qui són la gent del comú català?
Bueno, quan es parla d'història i quan s'ensenya història o es difon la història, es parla sobretot de l'elit, de les classes altes, no? I és la història de la, de, diguéssim, dels que han guanyat, no? Diuen que la història l'escriuen els que han vençut, no? I, bueno, però ja des de la segona meitat del segle XX hi ha una nova disciplina de la història, que és la història des de baix, que la fan sobretot, comencen historiadors britànics del Partit Comunista Britànic, que com l'Eric Hoswan o l'E.P. Thompson, que ja comencen a parlar sobre la història de les classes populars, no? I ja surten com un subjecte, com protagonistes de la història, com subjectes de la història també, que de fet és el 99% de la, diguéssim, de la població, no? Que parlar de l'1% pues, sembla una mica ridícul, no? Com es diu aquesta història? Història des de baix. Història des de baix. Sí, sí, es diu així. Sí, sí, es busques a Wikipedia o tal, sortia història des de baix, no? Història de la gent del poble, no? I llavors com a català és la història des de baix de Catalunya des de l'edat mitjana. Bueno, ja comença a parlar una mica dels pobles preromans, perquè els orígens també, quan parlem de béns comunals i d'assemblees per tractar sobre els béns comunals, pues hem de pensar que és la història originària de qualsevol comunitat quan comença, ¿vale? Perquè no, normalment quan es fa un poblament d'un lloc no hi ha desigualtats, no hi ha líders, sinó que tot, llavors al principi és així, després ja després de segles pues, ja comencen les desigualtats i tal, i les jerarquies, no? Però al començament és tot en comú i això ho tenen els ibers, els aquitans, els bascons, el que són els pobles preromans d'aquí de Catalunya. És a dir, que aquesta manera d'organitzar-se ja seria heretada dels pobles que hi havia aquí abans de l'època romana. Seria això el que estàs dient? Sí, sí, sí. Això ho diu, per exemple, el Gaspar Feliu, que és un historiador català, parla d'això, que l'origen dels béns comunals estan en les societats preromanes, és el que dic, no? Ibers, sobretot ibers, però també aquí al Pirineu Català va haver bascons i aquitans també. Precisament aquí tenia una cita de l'historiador Gaspar Feliu, que diu: les pràctiques comunitàries tenen el seu origen en les societats indígenes preromanes, ibers, bascons i aquitans. L'individualisme romà suposava el comunalisme i no va anar més enllà de la construcció de ciutats. Una vegada el món romà entra en crisi, tornen a aparèixer les costums anteriors. És a dir, que l'imperi romà, que tant se'n parla als llibres de texta que tots estudiem, i l'imperi romà i tot això, en realitat, per les comunitats que vivien aquí, va ser una mica com un tall en la manera d'organitzar-se, que després es va reemprendre un cop acabada la invasió, seria així? Sí, de fet, l'arqueologia a Catalunya ho detecta. Quan s'ensorra l'imperi romà, es veu que hi ha un èxode de les ciutats al camp i comencen a repoblar comunitats rurals. I, de fet, inclús es produeix un fenomen que és el d'Oppidum deserta, que és que moltes ciutats que eren íberes, que havien estat abandonades, tornen a repoblar. És molt curiós, això. I el que es detecta en aquestes comunitats que es fan, que són comunitats autàrquiques, que són totalment rurals i no es detecten desigualtats. Per exemple, als cementeris, a les tombes, no es detecten que hi hagi tombes on hi hagi aixovars o joies i altres que no, més pobres i tal, sinó que es detecta tot, que era tot igual. És una forma que l'arqueologia té de veure si una comunitat és desigual o més igualitària, no? I allà pues, es detecta tota la data de mitjana que va del segle V, diguéssim, al 9è de ser, es detecta que les comunitats són molt autàrquiques i autosostenibles i autosuficients, o sigui, no es detecta això. Sé que hi ha visigots i altres, bueno, pues, igual que romans, no? Cultures que volen dominar, però no acaben d'imposar-se a l'alta de mitjana, sobretot no acaben d'imposar-se. Es comencen a imposar, sobretot a la baixa de mitjana, al començament del segle X, i, vale, però igual, o sigui, fins
De fet, fins al segle XIX, els béns comunals continuen a Catalunya controlats per les comunitats. És a dir, que el teu llibre abarcaria una franja que va des del segle V, aproximadament, que comença a l'edat mitjana, fins a les revolucions liberals al segle XIX. Sí. Durant tot aquest període, la forma d'organitzar-se del poble hauria estat majoritàriament comunitària, estàs dient. Sí, i tant, sí, sí, sí. Bueno, el llibre comença en els pobles preromans, i parla una mica també de la invasió romana, però després ja parla de l'alta de mitjana i de la baixa de mitjana. I la modernitat, que seria del segle XVI al XVIII, i el XIX ja es tanca amb el model comunal, ja amb les amortitzacions i tal. Hi ha altres... Aquesta investigació que has fet tu a l'àmbit català, saps si hi ha altres persones o historiadors que ho hagin fet en altres comunitats espanyoles per comprovar si també era exactament el mateix o similar, o la resta d'Europa? Seria algo exportable a la resta de països? Sí, hi ha molts estudis que s'han fet a altres llocs. Per exemple, aquí a Euskal Herria i el Pablo Sastre ha tret llibres també sobre això. A Euskadi es diu, bueno, l'assemblea es diu Azarre, i per exemple l'ajuda mútua es diu Auzolan, el treball comunitari, tot que feien allà es diu Auzolan, i altres llocs també, a Galícia també hi ha llibres que parlen d'això, i hi ha molts llocs, a Castelló també, per exemple el Félix ha tret llibre sobre això. El Félix Rodrigo Mora. Sí. Ha tret diversos llibres sobre aquesta temàtica. Vale, anem a parlar una mica ara de com era exactament aquesta manera d'organitzar-se, no? Concretament, a mi em crida l'atenció que exactament la paraula comú significa, és sinònim d'Assemblea General de Veïns o també d'Universitas, que la majoria de persones no sabem quin és l'origen de la paraula universitat, i senzillament és un sinònim, almenys en els seus orígens, d'Assemblea General de Veïns. Explica'ns una mica quina era aquesta manera d'organitzar-se. Era a nivell polític, a nivell social, a nivell econòmic, abarcava tots els àmbits, una mica, en essència. Sí, sí. Bueno, a veure, Universitas és anterior a lo que és l'àmbit polític només, no? Universitas es refereix al conjunt d'habitants d'un lloc, vale? Ja ho diu, surt en moltes cartes de poblament, i que ho explica així el Josep Maria Font i Rius, que és un historiador català, que és el que més va dominar sobre el tema aquest de les cartes, de la documentació medieval, no? I que, bueno, per mi és fonamental estudiar a Josep Maria Font i Rius per entendre això, no? I ja dic, de principi Universitas era la comunitat, diguéssim, ja no només des del punt de vista polític, sinó... La comunitat de persones, de veïns. De persones, sí, i totes les vincles horitzontals que hi havia, que eren moltíssims, no? I ja, després ja, al segle XIII, amb Jaume I, es crea el que es diu el municipi orgànic, i es parla ja d'universitat. Vale, però universitat com a algo polític, no? Però les assemblees existien des d'abans. Per exemple, a la carta de poblament de Cardona surt la paraula concilium, que vol dir l'Assemblea General de Veïns o el Consell General de Veïns, vale? I després el concilium és més comú a altres llocs, per exemple a Castella i Lleó s'utilitza molt el concilium per parlar del Consell Obert, vale? I aquí és més comú a la Universitas per parlar del Consell Obert o l'Assemblea General de Veïns. Vale. I això abarcava tot, o sigui, hem de pensar que la gent tenia moltíssim en comú, els béns comunals, tot el feien en comú, els treballs col·lectius per arreglar les coses que tenien públiques, els ponts, els camins, els murs, etc. Ho feien en comú, en treball col·lectiu, hi havia moltíssima ajuda mútua entre els veïns, i llavors universitats o el comú és una cosa que abarcava tot. És el que diu E.P. Thompson, l'economia moral de la multitud, que no era només economia, com entenem ara, de parlar de diners o del tema material, sinó que també tenia una part moral i, diguéssim, espiritual, o que superava el que és el material, no?
És a dir, a veure, no hi havia institucions com els ajuntaments, que són ara recents, a partir del segle XIX, i per tant, totes les decisions a nivell de comunitat rural o de poble que s'havien de prendre, els veïns es reunien sota un arbre o davant de l'església o en el cementiri, fins i tot, i es decidien comunitàriament, entre tots, homes i dones, nens, tots plegats. És així. Sí, sí. I aleshores, bueno, el que se'ns explica en els llibres de texta és que era una època feudal en el qual manava sobretot aquesta gent els senyors. Aleshores, com es, és veritat això, no? Com es compaginaven aquests dos elements? S'ha de matisar molt el tema del feudalisme o l'època senyorial. Com diu, per exemple, el filòsof Hegel, era una època molt fragmentada, molt... Ell diu, quan parla... Bueno, Hegel era el que... Bueno, l'apologeta, diguéssim, apologista de l'estat totalitari, no? I quan parla de l'edat mitjana, parla d'una edat, una societat fragmentada, on hi havia molts poders, i diu, parla de poliarquia. I no és una oligarquia, sinó una poliarquia, o sigui, hi havia molts poders i també estava el poder popular. El senyor sí que van intentar imposar-se també i al final, bueno, de mica en mica ho van aconseguir, però s'ha d'entendre que hi havia un poder que és el popular. Vale, igual que hi havia el poder del reial, el poder de l'església, etc. No, era una societat molt fragmentada. Llavors, sempre s'ha posat el focus al poder senyorial, el poder reial, etc., però el poder popular no s'explica gens. No? Quan es parla a nivell local, es parla molt dels batlles i tal, però no s'explica que els batlles eren en realitat dels representants del rei o del senyor i que hi havia una altra part a nivell polític a nivell local, que és l'Assemblea General de Veïns o les universitats, etc. Això no s'explica, no? I doncs, per això dic que s'ha de matisar tot això, no? Que... És a dir, el poble tenia un poder real, no era fictici ni... I això estava referendat per alguna mena de codi? Per exemple, el que seria el Codi Popular, estava referendat amb unes lleis escrites o no? Era tot oral? Era més tradició oral, tot. És el que s'anomena consuetudinari o usos i costums. No? Que, bueno, els usos i costums, bueno, el que és el costum són els usos que neixen de la terra, des de baix, diguéssim, i que per l'ús prolongat i reiterat, al final doncs, són acceptats per al comú. No? O sigui, són uns veïns que fan van creant el costum, no? des de sota, des de baix. No? I quan es comencen a escriure és quan els senyors o reis ja comencen a entrar a les comunitats i volen, bueno, que acceptar o refrendar una sèrie de costums, però no tot. O sigui, quan llegim una carta de poblament estem veient allà uns costums que havien sigut acceptats, però no en surten tots. I el Josep Maria Font i Rius diu que això el que surt a les cartes de poblament és poc del que realment eren els usos i costums. Vale? I també s'ha de dir que els usos i costums, durant molts segles, eren més prioritaris que no el dret, diguéssim, comú o de la territorial, diguéssim, no? que eren els que volien imposar els senyors o reis. No? A nivell local, quan hi havia conflictes, prevalia el dret d'ús consuetudinari o d'usos i costums. Era més important. O sigui que les comunitats tenien moltíssima força a nivell local. Has parlat de les cartes de poblament. Què eren les cartes de poblament? Les cartes de poblament, el que dic, és quan... Cartes de poblament o de franquesa és quan els reis i els senyors es volen introduir i començar a controlar i dominar les comunitats. I bueno, fan com un pacte amb els veïns, amb les comunitats de veïns, perquè acceptin, diguéssim, el poder també senyorial o reial i posen per escrit una sèrie d'usos i costums, però bueno, en principi el que són els usos i costums, ja, com ja dic, són de tradició oral, diguéssim, no estan escrits. No calia escriure'ls, no calia. Era pacte entre caballeros, no? Sí. Què més volia preguntar-te? Què eren exactament, per exemple, perquè utilitzes moltes figures i
Drets d'aprofitaments comunals, per exemple. Explica'ns una mica què era això. Sí, quan es parla, bueno, quan es parla del tema més del comú, es parla dels béns comunals, no? Però s'ha de saber també que en aquella època el que és la propietat plena absoluta que tenim ara no existia, era una, més eren drets compartits sobre una terra, sobre un predi o una finca i tal, no? I llavors, doncs, un cultiu familiar podia ser també, podien tenir drets també el comú de vins, no? Per exemple, està el dret de Rostoll, on els veïns tenien dret a entregar el seu bestiar quan la família havia fet la collita, no? I podien entregar el bestiar a menjar rostolls, el que quedava, no? També hi havia el dret d'espigatge, on la gent podia entrar als cultius i agafar del terra les pomes o les espigues que estaven a terra, i també, o altre és el dret de redall, que ja no eren en horts, sinó que eren en prats, que eren de propietat familiar, i podien entrar les segones herbes al bestiar. Vale? Això, per exemple, en el dret de Rostoll, una cosa molt interessant és que s'aprofitava tothom d'això, no? Treuen benefici tots, no? Perquè el bestiar s'alimentava, no? Però també els cultius dels fems i els adobs del bestiar també s'aprofitava, no? O sigui que era una economia on un circuit tancat, diguéssim, no? Quan es comença amb els tancaments de terres, per exemple, els fems es converteixen en mercaderia, vale? O sigui, tot canvia, no? Una mica amb el capitalisme tot es converteix en mercaderia, no? És a dir, que bàsicament tot era comunitari en els pobles, tot es compartia entre els veïns. Bueno, hi havia coses que eren de propietat familiar, no sé, les cases i això era de propietat familiar, no entrava, bueno, sí que igual estaven obertes i entraven els veïns allà i igual convivien en ells, però hi havia coses que eren, hi havia com varis graus, no? El que eren les cases, però després els horts, com ja dic, hi havia tres que, no, que eren compartits, després hi havia béns comunals que eren de tots els veïns, doncs hi havia una amalgama brutal de diferents tipus de propietat. No era una propietat ni col·lectivista, ni una propietat de propietat privada, o sigui, una societat de propietat privada com ara. Hi havia moltíssima varietat. O sigui, també per la subsistència la gent tenia moltes formes de subsistir, no només ara com tenim el treball assalariat, sinó que en aquell moment teníem moltes formes de... molts complements per la subsistència. Hi ha un moviment que m'ha cridat l'atenció en el llibre, que és el moviment de Bagauda. Explica'ns una mica la importància o què significava aquest moviment. Això va ser, bueno, quan ja s'estava ensorrant l'imperi romà, primer a les Gàlies, bueno, apareix un moviment que és un moviment camperol, que és una revolta contra l'imperi romà, no? Després, al segle V, a Hispània, i sobretot, bueno, la part, tot el territori de Catalunya, Lleida, sobretot, apareix també el moviment Bagauda d'això, de camperols, que era, bueno, era molt curiós, com era com un exèrcit, no? I era molt curiós que eren, la infanteria eren pastors, eren camperols, i la cavalleria eren pastors. O sigui, i bueno, van posar en escac l'imperi romà i van intentar muntar, ho diuen molts historiadors, una societat, era com una revolució, una societat igualitària, volien muntar. És a dir, eren els revolucionaris de l'època? Sí, era com una mena de revolucionaris. Al final, no, perquè, pel que sembla, van perdre, però va ser un intent molt, molt important que, bueno, que va col·laborar també a ensorrar el sistema. A l'imperi romà? Sí. Parlem una mica de la dona. Des de molta part de la història oficial i des del moviment feminista, fins i tot, moviments feministes, se'ns ha explicat que la dona, aquesta època, entre cometes, fosca, que estem parlant, la dona estava sotmesa a l'home i que era l'últim mono de la casa, no? Què has trobat tu en les teves investigacions en relació a aquest tema?
Bueno, de fet, ara el moviment, hi ha feministes que ja, no, que ja qüestionen tot això, eh? Per exemple, Silvia Federici, en el seu llibre El calibre de la bruixa, ja es parla d'això, de que en l'edat mitjana la dona tenia, tenia moltíssim poder. O sigui, i això comença a qüestionar-se el seu poder a partir del segle XVI, o sigui, ja fora de l'edat mitjana. Vale. Jo sí, he trobat, el, per exemple, el Pierre Bonassi, que és un historiador, un medievalista sobre, que estudia Catalunya, parla d'això, que és sorprenent la llibertat que tenia la dona i la igualtat respecte als homes que, ja, que tenia. No? Podien fer moltíssimes coses que després, amb la modernitat i en el Renaixement, no van poder fer. Per exemple, podien, heredaven el patrimoni familiar, les pubilles a Catalunya, feien també, bueno, obrien botigues, podien presidir inclús tribunals, podien presentar-se als tribunals, podien fer plets, podien... també podien portar armes i defensar-se i lluitar. Per exemple, el Ramon Muntaner parla en les seves cròniques, parla de la mercadera que va lluitar amb un cavall francès i ho va derrotar. I podien fer moltíssimes coses. O sigui, també eren, amb molts avalots i rebel·lions, eren les primeres, les que començaven moltes rebel·lions i després s'unien els homes. O sigui, que, no sé, que era una societat molt igualitària. Hi ha un altre concepte que també és molt maco i em queda l'atenció, que és el de foc o fogatge. Explica'ns. Sí, el foc era una forma de un sinònim de casa. No? Era, els veïns eren veïns perquè tenien casa oberta i foc. No, era una forma de... El fogatge era un tipus d'impost que hi havia ja quan els senyors comencen a impulsar-se i tal, no? I es feia, era com a l'IBI, diguéssim, de l'època, vale? I és el fogatge. És a dir, a cada foc se li imposava un fogatge, sí, diguéssim, no? Sí, exacte. I el foc és això, és la casa, és un sinònim de casa. De fet, veí també és un... En aquella època és també un sinònim de casa, veí. No és ben bé una... Que les votacions serien per cases o per focs, diguéssim, no per persones, no? Sí, cada família era un vot, era un foc, era un... Sí, sí, de fet, quan el Pasqual Madoz, quan fa el segle XIX, fa el diccionari geogràfic i parla de cada municipi, del que parla de, jo què sé, 50 focs i 200 almes o ànimes, vale? O sigui, o habitants, vale? Quan parla de focs o parla de veïns, sortien, en el seu cas sortien 50 veïns i 200 ànimes, no? Està parlant de veïns o de focs com de casa, és un sinònim de casa. Sí, és molt curiós això, que la gent es pensa que veïns és habitant i no era ben bé el mateix. En aquest cas, en els habitants els hi deia ànimes. Sí, les ànimes, sí. El Pasqual Madoz, quan parlava dels habitants, parlava d'ànimes, sí. Ara que ha sortit aquest tema, com a cosa curiosa, no sé si pots contestar-ho, has trobat alguna mena d'espiritualitat en la teva investigació de tot aquest període? Si la gent era molt religiosa o quina mena d'espiritualitat has trobat? Sí, bueno, quan es pensa sobre la mitjana es pensa sobretot en cristianisme, no? Però, bueno, s'ha d'entendre que sobretot durant l'alta mitjana eren pobles i el món rural que es diu mal cristianitzats. Teníem molts costums que eren preromanes, eren paganes, diguéssim, que eren molt, estaven molt arrelats a la terra i seguien molt els cicles agraris i, de fet, avui dia continuem amb aquestes, moltes tradicions d'aquestes a Catalunya. Per exemple, a Bagà, està la Fia Falla, que es celebra el 24 de desembre i fan també, és un costum molt antic, preromà, i fan fogueres i coses que són molt antigues. Sí, sí.
Llavors no és només parlar de cristianisme, sinó de més, molt més. Es van mantenir les tradicions preromanes també en aquest àmbit, no? Sí, sí. El concepte molt maco que també en parles sovint de la solidaritat o l'ajuda mútua. Tenia molt més importància en aquella època que no en la nostra, no? Explica'ns una mica la importància d'aquest concepte. Sí, l'ajuda mútua és clau per entendre aquestes societats. Eren societats molt, molt horitzontals, on hi havia molts vincles a nivell no només familiar, sinó entre els veïns, diguéssim, que seria com una família molt... a nivell d'aldea i tal, seria com una família molt gran, no? I l'ajuda mútua era essencial perquè, clar, no hi havia treballa salariat, no es podia... Sí que algunes vegades, com a complement, treballaven per les cases grans i ho feien a jornal, però sempre d'una manera esporàdica. No ho feien com una cosa com ara, que tenim el treball salariat que cada dia hem d'anar, no? Tenien moltes formes per subsistir, no? I una d'aquestes era l'ajuda mútua. Era un complement també, que entre els veïns ajudaven, per exemple, a recollir les patates d'un hort i després l'ajudava l'altre a fer el mateix o una cosa similar. I era una forma més d'entrar de l'economia que existia. Per què creus que tota aquesta història de la que estem parlant ara s'oculta en els llibres d'història, en els llibres de text, en les escoles? Per què no s'expliquen aquestes formes d'organització? Per què s'explica que les dones eren inferiors als homes? Per què s'explica que era una època fosca i que no hi havia aquesta ajuda mútua, sinó que la gent quasi s'odiaven i que era una època en què t'havies d'amagar perquè si sorties al carrer et podien pelar o robar en qualsevol moment? És la imatge que a un li queda després d'estudiar l'edat mitjana dels llibres de texta. Per què creus que tot això que estem parlant pràcticament de mil segles, ai, de mil segles, de deu segles, s'oculta? Bueno, perquè té moltíssima força una cosa que es diu la teoria del progrés, no? Que això ja des del segle XIX, i suposo que també per legitimar el nou règim que s'estava creant, el règim liberal, el capitalisme, tot això, doncs era important doncs que tot el passat fos pitjor, diguéssim, que el que s'estava creant, no? Sempre la teoria del progrés diu això, no? Que cada pas que donem és millor que el que hi havia abans, no? I això, bueno, si estudies la història ho veus que no és així, no? Que hi ha alts i baixos, no? Ja, i a més, es pot millorar igual a nivell material, a nivell de tecnologia i tal, però es pot empitjorar a nivell de l'aspecte humà, de l'espiritual, de les relacions humanes, dels valors humans, de moltes coses que també són importants i no sempre es progressa amb això. Al segle XIX, amb les revolucions liberals, tot això, tot aquest poder que tenia el poble es va acabant. Se'ns han venut les revolucions liberals com una liberalització del poble, quan en realitat jo crec que va ser just el contrari. Es va resistir la gent? Què va passar una mica en aquesta època? Bueno, les revolucions aquí, sobretot a Catalunya, va ser una guerra civil constant. Sí, tot el segle XIX van haver guerres i hi va haver canvis de govern constant, des del pas de reialistes als liberals, no sé, unes quantes vegades. I bueno, es va resistir moltíssim. Al llibre ho explico i surt molt, la gent continuava fent l'ús dels drets comunitaris a llocs que els liberals deien que era propietat privada, perquè és el que s'estava creant en aquell moment, el que els liberals diuen el sagrat dret de propietat, no? Que creen en aquell moment, i creen també l'estat-nació per fer de guardià d'aquest dret de sagrat de propietat, no? I bueno, això també amb les desamortitzacions i bueno, la gent s'oposa moltíssim a això, no només al tema de les desamortitzacions i la privatització, sinó també a tot el que comporta la creació d'aquest règim, que en les quintes també es crea els exèrcits permanents, la policia, es crea en aquell moment, o sigui, es crea molts, també la instrucció pública, per exemple, es crea, o sigui, s'obliga els nens a anar a les escoles, per, bueno,
Això ja el Pasqual Madoz, ja en un del seu, bueno, el diccionari geogràfic, ja parla de que era una estratègia per acabar amb els costums comunitaris, amb el model comunal, era enviar tots els nens a les escoles per canviar, bueno, per canviar la mentalitat, no? Això ja hi ha un documental que ha sortit ara, que és l'escolarització del món, que parla d'això i comença preguntant això. Quina és la forma més eficaç que amb una sola, com acabar amb una sola generació amb una cultura, no? Mil·lenària, no? I diu, la forma és escolaritzant els nens. Vale. Tot i tanta repressió, creus, consideres que encara portem a dintre aquesta espurna de règim comunitari les persones? Sí, jo penso que sí, que bueno, al segle XX hi ha molts exemples de que continuem portant amb això. El 15M em sembla que va ser també un esclat d'això. Sí que hi ha aspectes també de continuar amb el que és règim dominant, estatalisme i tot això, però sí que hi ha reflexos d'això del comunalisme, col·lectivisme, tot. És a dir, que no ens ho han arrelat del tot. No, que va. Al final del llibre hi ha un epíleg que es diu La balada dels dígers, el món es va capgirar. Explica'ns una mica el significat d'aquest capítol, darrer capítol. Bueno, això dels Diggers és una comunitat de camperols anglesos que al segle XVI es van oposar al moviment de tancaments de terres de l'estat anglès, no? I, bueno, els Diggers, bueno, hi ha una cançó d'un cantautor anglès, que ara no em recordo, em sembla que es diu Ian Robertson o alguna cosa així, que parla d'això, parla d'aquesta revolta, i el Blai Dalmau i el Joan Pedregosa van fer una traducció de la cançó i la van aprofitar per a l'epíleg del llibre, que està molt bé. Em consta que en ocasions t'acompanyen algunes de les presentacions i després de la presentació canten allà amb la guitarra la cançó i és molt maco, no? Sí, sí. De fet, el que a mi m'agrada molt quan fas les presentacions és combinar-lo amb altres tipus d'art, no només parlar a nivell històric i d'escriptura, diguéssim, sinó també combinar-lo amb altres aspectes com fer música o també el Miquel Cazaña, que és el que va pintar això, no? Uh-huh. Que és un pintor català jove que és molt bo, i també, bueno, això, no? Que representa precisament això, no? L'arbre aquest, vale? Bueno, no, l'arbre aquest no ben bé, però... El que era en realitat. Aquest seria una commemoració. Exacte. I també, pues, una cosa que tenim pendent és fer una presentació on el Miquel, el pintor, mentre es fa la presentació, faci un dibuix d'una assemblea o d'alguna cosa. El Miquel l'ha fet alguna vegada, perquè ell també ha tret llibres, i amb alguna presentació, mentre un parlava i feia el dibuix d'alguna cosa. Intentarem gravar la balada amb els teus amics, a veure si la podem posar al final del vídeo com a tancament. I ara, per acabar, volia llegir una cita
que he agafat del teu llibre, a la pàgina 141, són unes paraules de Dionisio Romero, que diuen així: no és casual que sigui el segle XVIII l'anomenat segle de les llums, el creador de la fal·làcia històrica de l'edat fosca. La seva propaganda ha estat tan eficaç que en qualsevol conversa actual la paraula feudal és usada com a insult o acusació de tirania. En aquella època, els pobles es regien en assemblees autènticament democràtiques i participatives. En l'edat mitjana, una dona podia ser metge, il·lustradora, abadesa de monestirs mixtos, comerciant, universitària, escriptora, etc. Cal arribar als il·lustrats per trobar a la dona sense personalitat jurídica i depenent per complet del marit. David, vols afegir alguna cosa que ens hàgim deixat? Bueno, en principi no. Jo crec que s'ha explicat molt bé tot. Sento que dic molt bé el que és el llibre i el que és la història del Comú Català. Doncs moltes gràcies per la teva tasca i fins aviat. Va aparèixer el grup dels diguers fent sentir el clam de la gent contra terratinents i les seves lleis. Eren desposseïts reclamant allò que és seu. En so de pau venim a llaurar i sembrar, a treballar la terra comunal per fer-hi créixer el gra. La terra és dividida, però la unirem i així tornarà a ser un tresor comú per tots. El pecat de la propietat el rebutgem. Ningú ha de comerciar amb la terra lucrant-se privadament, robant i assassinant, se la van quedar i aixequen murs contra la nostra voluntat per lligar-nos de mans i peus. Ells fan les lleis, el clergat ens ven al cel amenaçant-nos amb l'infern, però no ens preocupem, el seu Déu sagrat engreixa els rics mentre els pobres passen fam. D'espases no ens en calen, treballem plegats, no ens inclinem davant patrons ni paguem lloguer als senyors. Persones lliures som, tot i ser pobres, aixequem-nos, digues, aixequem-nos per la glòria. Dels terratinents les ordres van arribar, van enviar els seus mercenaris per ofegar aquell gran clam. Destrosseu les seves llars, cremeu el seu blat. Els dispersaren però el seu somni perdurà. Pobres, encoratgeu-vos, rics, aneu en compte. La terra és un tresor per tots, no propietat de rics i nobles, per totes tot, que totes som un. El nostre esperit no podrà mai desterrar. Malgrat que finalment els pobles resistents d'arreu d'Europa, talment com els lígers, van ser arrabassats per l'estatisme i el capitalisme, la seva resistència no va ser ni de bon tros en va. El nostre esperit no podrà mai desterrar i el somni perdurarà. Efectivament, l'esperit del comú resistent a la modernitat ressona cada cop més fortament avui en dia, inspirant i encoratjant a molts dels que busquem alternatives realistes i desitjables a la civilització moderna. Una civilització que ja ha mostrat clarament que sofreix de falles múltiples i profundes i que les seves estructures fonamentals estan en decadència i amenacen de produir greus col·lapses. En aquest context, les institucions comunals i assembleàries,
els costums fraternals i convivencials, la cultura popular i lliure, les coses que defensaven en bona mesura els nostres avantpassats resistents a la modernitat, es presenten com un far que, plantat en el passat, ens ajuda a il·luminar el present i a orientar-nos millor en la travessa cap al futur. Aquest far lluminós és de suma importància per encarar satisfactòriament allò que, a parer meu, és el gran repte del segle XXI, a saber, construir una nova civilització que, superant les diverses falles de la modernitat, però també aprofitant els avanços i descobriments que en aquests darrers segles hem assolit, estigui configurada realment en favor de la vida, és a dir, una civilització en concordança amb els principis d'amor, comunió, cooperació, veritat i autonomia. 1649, a un turó agrest, va aparèixer el grup dels diguers fent sentir el clam de la gent contra terratinents i les seves lleis. Eren desposseïts reclamant allò que és seu. En so de pau venim a llaurar i sembrar, a treballar la terra comunal per fer-hi créixer el gra. La terra és dividida, però la unirem i així tornarà a ser un tresor comú.